La situació de la Covid-19 a les Terres de l'Ebre està provocant que els hospitals tinguin una alta càrrega assistencial i, com a conseqüència, sumat al període de vacances dels professionals, no hi ha suficients infermeres per atendre amb seguretat els pacients, segons denuncien des del Col·legi Oficial d'Infermeres de Tarragona. La vocal de la Junta, Estrella Martínez, ha alertat de la greu situació a l'Ebre. És una situació bastant greu perquè cada dia estan sortint entre 100 i 120 casos positius a nivell de tot el territori i això ens està provocant que qualsevol dia estiguem esperant, no, una molta més demanda d'atenció als hospitals en aquest cas. Ara l'atenció primària està molt desbordada perquè al ser molta sintomatologia més lleu de gent més jove estan acudint molt a l'atenció primària, per això es va fer una crida a la gent que no tinguessin símptomes o que siguessin contactes estrets que es quedessin al seu domicili, no? Per no poder anar en massa a l'atenció primària ja que no pot donar atenció, no? a aquesta part de la població. A nivell de l'hospital tenim una planta Covid sencera, tenim també pacients a la UCI, tenim 5 pacients a la UCI i per això el que estem dient, no? Que al sortir cada dia tants de casos positius, pues al final és qüestió d'estadística, no? Que de tots aquests, molts acaben ingressant i un tant per cent més petit acaba ingressant a la UCI. No? Això ens provoca una situació que ja estem sota mínims als hospitals, hi ha atenció primària, hi ha sociosanitaris, de reducció de personal per tema vacances, perquè portem 16 mesos seguits atenent aquest tipus de pacients i la gent està molt cansada, necessita aquest petit descans i clar, i això ens suposa, pues, una pressió afegida, no?, al que ja teníem fins ara. Abans que s'acabés l'estat d'alarma, molts hospitals van recórrer a l'ajuda d'estudiants en pràctiques per al subministrament de vacunes. Però ara Martínez explica que ja no es pot contractar a ningú més. Quan va caure l'estat d'alarma, tota la gent que ja estava en pràctiques ja no es va poder contractar més. Sí que és cert que abans que caigués l'estat d'alarma se va contractar una sèrie de gent per poder fer vacunació i estan donant atenció exclusivament només a la vacunació, però ja no es pot contractar més a estudiants, amb la qual cosa no podem recórrer, no, a aquest personal que teníem, no, fins ara. Segons Codita, en el conjunt de Catalunya s'estima que falten unes 23.000 infermeres. A l'Ebre, per ara, és complicat donar un número, ja que, tal com afirma Martínez, hi ha molts recursos destinats a la vacunació i a l'atenció Covid. Complicat, eh? Només analitzar Terres de l'Ebre, perquè això també s'ha de comptabilitzar, que ara hi ha molts més recursos, no?, destinats a lo que és la vacunació, hi ha més recursos destinats a l'atenció Covid, i llavors no pots mirar-ho d'una forma estàndard, eh? de lo que necessitaríem. No? I a banda estan sortint casos positius també entre professionals, amb la qual cosa això també ens està generant una sèrie de gent que s'ha d'aïllar o són contactes estrets, no?, de fills més joves, i això encara ens provoca, necessita més personal, no?, a tots els nivells.